Catalunya i les terres de parla catalana, des de la segona meitat del segle XVIII, cerquen recomposar la llengua llemosina, hereva dels gloriosos trobadors, plena de sentiments, de somni, impuls, nació. Aquells ullets tan negres de l'Eina Puig d'Orfila, el garbo de na Sales, la blancor de na Mira, la gradosa presència d'aquella tendra vídua, sovint em plenen, encenen i m'omplen d'alegria. Però en tu, ulls i garbo, color, presència fina, tot en tu m'arrabaten i em posen a la vista que cap ni totes juntes t'arriben a tu, Nina. La Universitat de Cervera impulsa el Centre d'Estudis de la Història del Dret i de la Cultura de Catalunya i el retorn de la Universitat a Barcelona. La Acadèmia de les Buenas Letras de Barcelona té com a objectiu posar ordre a la llengua amb el Diccionari d'Autoritats de la Llengua Catalana de 1760, impulsant sentiments de raó i experiència. Algun cap sense servei a la guerra em feu partir, i jo, que el vaig obeir, vaig ésser més asa que ell. Què havia de fer jo allí? Que una bala m'endugués? No m'hauria valgut més que buidat flascos de vi. La vida, és ver, no és eterna. Sempre no puc subsistir, més ja que tenc que morir, moriré dins d'una taverna. La guerra, en fi, no m'agrada. La guerra no em dóna gust. Que un home com jo no és just, morirà d'una canonada. El valent que baixa ja a mostrar el seu valor, que per mi trobo és millor veure sa xicota que fa. En la Revolució Francesa de 1789, els sectors més tradicionalistes veuen una amenaça als seus privilegis i reaccionen contra l'Assemblea Nacional Constituent i el despotisme il·lustrat francès. Regne de França, en quina dansa te n'ets posat? La llei primera i vertadera has oblidat? No tens confiança ni esperança en Jesucrist. A son vicari, ministre savi, has despedit. Quants de tots bisbes i altres ministres del Redentor en altres terres ploren de veres lo teu error. Aquells canonges, frares i monges que havies parit, de les esglésies amb grans tragèdies has expel·lit. La causa entera de tal misèria fou l'argent. A les hisendes i de més rendes tenies present. Un rei tenies que obeïes amb lleialtat. Li has tatxada il·limitada la llibertat. La tua noblesa, hermosa i bella de gran honor, se n'és passada. La situació francesa fa créixer la il·lusió nacionalista de certs catalans i espanyols per annexionar-se al Rosselló i enceten la Guerra Gran, amb la presa del castell de Bellaguarda, el Pertús, plantant-se les tropes a les portes de Perpinyà. Exaltació. Ja del bronze tronant la força activa, romper de Bellaguarda l'alta roca, i rendida al foc viu que la sufoca, la guarnició s'entrega i es fa captiva. Lo gai francès abat la cresta altiva de son orgull, que a tot lo món provoca. I davant del lleó no va de boca, sí que fuig atordida quan ell arriba. Vallespí, Rosselló, la França entera, del valor espanyol l'accés admira. Ja espera resistir, ja desespera, ja brama contra el cel, però delira, que l'ocel és qui vol que torne a Espanya, lo Rosselló.
Navarra i la Cerdanya. La reacció francesa capgirà la sort dels atacants i foren els francesos que amb la conquesta del castell de Sant Ferran de Figueres tenien Catalunya a l'abast. En el Tractat de Pau de Basilea es fixen noves fronteres i Espanya ha de cedir colònies d'ultramar a França. Tot plegat, un desgavell, desencís i frustració. Què pretens, agitada fantasia, que vaga pertorbada i passarosa, formidables idees me presentes i l'ànim i sentit tots m'alborotes? La nit, que en sa quietud el descans brinda, funestes inquietuds me causa i dona, pertorbant-me el descans amb mil fantasmes i horribles visions de negres ombres. L'ullit, que per alívio de fatigues, amb l'otou matalàs de fines plomes, la dolça son deuria conciliar-me, és per a mi catasta fatigosa. Los oprobis i morts d'eix Nazareno, estes ànsies me causen horroroses, d'inic, injust i maliciós m'acusen, i tristos precipicis me proposen. Los escarnis, ahir fets, amb mi recauen. Lo cervell me traspassa sa corona, la creu passada abruma mes espatlles, los assots rigorosos me deshonren, los claus de peus i mans contra mi es giren, clavant-me el cor en creu la més penosa, i el bot del ferro de la dura llança, ires, horrors i confusions avorta. No trobo puesto en què los peus s'afirme, engullent-me ses grutes horroroses, que de mi malcontentes i sofrides me llancen, me vomiten i aquí em tornen. Dins d'elles, s'emperò d'una vegada, me deixin sepultat mes males obres. Comença el segle XIX i aquella Pau de Basilea, malgrat l'oprobi, celebren els monàrquics de Barcelona en les enlluernadores festes que al setembre de 1802 li dediquen a Carlos IV i a Maria Luisa amb motiu de l'arribada dels monarques a la ciutat. Cansada ja la pregonera fama de publicar amb la marcial trompeta les guerres que el furor amb satge inflama, d'ací allunyant amb desdenyosa dreta aquell instrument que horror derrama, baixa l'obol qual ràpida sageta i on el Parnàs la font Castàlia rega, a guerra odiant, a dolça pau s'entrega. De quan en quan, amb so batent desplega les ales d'or i plata matisades, removent l'aire per rosals navega, mirant les terres baix d'ací posades i des de Portugal fins a Noruega, ansioses llança i dobles asollades, buscant empresa que no sent guerrera, de sota deixa la terrestre esfera. Eco, el so escampa, nimfa parladora, i l'alat vent amb pressa lo dilata. En quan segueix, lo sol tras l'aurora, aquells augustos noms la gent acata. El poble català sa sort millora, i amb dolç transport s'eleva i arrabata, i esta època imprimeix en la memòria la més feliç, sens dubte, de sa història. Ni nostra capital rendí homenatge amb sos fills, puix foren ocupades les sendes i camins per tot paratge de les gents que acudien com a onades. Al nord foren els reis de tal viatge, i port sa vista, en què deixar fixades, gosant d'eterna calma i de bonança, les àncores cada un de s'esperança. Gran Carlos, amat ídol d'Espanya, del tron honor, de nostre segle glòria. Però entretant, senyor,
La pau nos dona que a vostra sombra creixen en pujança arts i comerç en bé de la corona i que la fortuna inclina sa balança a favor nostre i que en vostra persona de prop vejam unida amb bella aliança l'augusta majestat que vos rodeja i el rostre afable en què l'amor campeja. Entorn de vos, a més motius reunida, la gent veureu d'afecte arrabatada, tant si regiu a un briós cavall la brida, com si carrossa us tira amb art daurada. Mentre Napoleó I Bonaparte, prenent les regnes de la República Francesa, dirigeix l'afany imperial amb aquilines urpes sobre Espanya, trontollant entre el deposat Carlos IV i el desitjat Fernando VII. En l'acord de Bayona de 1808, l'emperador de França aconsegueix el regnat d'Espanya pel seu germà, alhora que allotja el monarca Fernando VII a França. Ira i frustració. No obstant, com aliat i amic cordial, promès havia el seu amic fidel de visitar-lo en son palacio real i arreglar-li lo regne ple de cel. Vegi los dos monarques abraçar-se i amb lo francès estil 1000 petons fer-se i en obsequis lo pícaro desfer-se. La lleialtat espanyola, mal segura de tants oferiments, lo detenia. On vas, jove monarca? Per ventura creus que quan te promet veritat sia? Mira, que el calze dur de l'amargura sols te prepara sa cruel falsia. Detura't! Però, ai, la passió el cega i com anyell humil el llop s'entrega. Quin surt que dono! El meu cor palpita, vegi la real família quasi presa dret a París caminant. Qui medita pitjor traïció, una tan gran vilesa? Amb què ràbia no em miro l'indigot de Bonaparte que, amb estudi fet, buscant traïdors que siguin de son vot, que encara té el pla ben posat en net, trobar traïdors a Espanya li és tot. Com maneja les cols, que segur compte que té tota Espanya ja enganyada, que ja porten la perruca tonta de la gent més petita a la més granada. Si els liberals veien en la il·lustració francesa un futur de progrés i esperança, el tripijoc imperialista napoleònic sobre Espanya va enaltir el patriotisme i els progressistes varen haver d'enfrontar-se al menyspreu i a la consideració pejorativa d'afrancesats. No et ressentisses, però, ni te sàpiga greu, ni baixis avergonyida ton front coronat de glòria, si recordo jo ara les misèries d'un teu mal fill. Pues ben sabut és que si un jardiner vol que ses gaies flors siguin més apreciables per raó de resultar-ne més flairoses, deu sembrar a la llur vora o per l'entorn d'elles altres plantes que llancen fató, com són los alls, l'ocinegret i la ruda. Girona, en el primer atac dels francesos, sortí victoriosa. Gavatx, tu pensaves ser gai. En esta gran batalla has perdut lo plomall al peu de la muralla. Mirau quina canalla manté lo rei Lluís. Fuig, que la mosca pica del gloriós Sant Narcís. Com ets de mala arrel, Gavatx, no has volgut creure. Te n'has portat lo rei per fer-te aquí un nou regne. De vergonya n'ets sense, que és mal de ton país. Fuig, que la mosca pica del gloriós Sant Narcís. Quan tu més confiat cantaves la tirana, Gavatx porc, t'han tocat los nostres la pavana. Prontament i sens gana te fas escapadís. Fuig, que la mosca pica del gloriós Sant Narcís. Un segon atac
assetja la ciutat per més de 6 mesos, que finalment cau en mans franceses. Dolç honor, deure sagrat de morir per les lleis pairals, per la pàtria, el tron i la justícia. Alguns caragirats, com el bandoler en Boquica, s'enrolen amb els miquelets francesos per fugir de la justícia espanyola. Eren 200 miquelets los que en Pujol comandava. No servien pas al rei, ni servien a la pàtria. Adeu, miquelets, adeu, lladres de França i d'Espanya. El 1809, Barcelona s'aixeca contra les tropes invasores en el fracassat complot de l'Ascensió. En un camp espaiós, molt alegre i joiosa, pastura sense temor una llebre hermosa. Volgués a mala sort que una àliga passàs i en son vol elevat dins la herba la finàs. La delicada carn mogués a golosina i omplint-se esgavats a l'instant determina. L'envest, la pren, l'estreny i amb un cor fet per mal per complir son desig la du dalt d'un penyal. La rapinya cruel veu un escarabat i l'àliga li diu, mogut de pietat: Senyora, si és dels reis tan pròpia la clemència, d'aquest simple animal perdoneu la innocència. L'àliga se'l mira amb uns ulls plens de fúria i prenint, com se sol dir, a l'avís per injúria, li diu: Insecte vil, escòria dels vivents, amb què temeritat insultar-me pretens? Com, brut, t'atreveixes a parlar davant de mi? Calla, fuig insolent, vés-te'n, lleva't d'aquí. I quan l'escarabat treballa a fer-se'n fora, a la llebre en furor mata, trinxa, devora. Ell, cobert de rubor, d'ira amb el cor ple, s'amaga, no diu res i resol venjar-se. L'àliga, amb un penyal poc distant, fa son niu. L'escarabat lo veu i en si mateix se'n riu. I quan deixant los ous surt ell a pasturar, volant ell en el niu per son intent lograr, amb ses cames emprèn el més gustós treball i a tots, d'un en un, los tira cap avall. L'àliga surt d'ací i remuntant son vol, a Júpiter sonar, s'aqueixa amb desconsol i jurant bé o mal que no ho fa per malícia, ses proves s'ofereix i demana justícia. El pare de los déus luego se posa a riure i amb patxoca respon: No res s'ha d'escriure, i puig tu tens l'honor de ser-me dedicada, dins ma falda faràs ara la nierada. Jo guardaré los ous, jo los empollaré, i amb los vells aguilons luego et regalaré. Contenta, ella ho admet. L'escarabat ho sap i un nou despic al punt té forjat dins son cap. Amb els seus instruments fabrica una bulleta feta a la perfecció, però no del tot neta, d'aquell material en què sol treballar, que tothom lo vol fer i ningú anomenar. Pren fort la bolla, estreny, vola el niu sagrat, la molla sobre els ous, fuig i riu com un fat. Júpiter, prim de nas i més prim d'escaldums, no estan fets en sumar tal casta de perfums. Fent gestos, gires cap, els braços se'n retira i el vestit sacudint, botlla, ous, niu, tot ho tira. L'àliga, quan ho veu, confusa, empaiguida, el mal que havia fet, coneix arrepentida, i pensant si l'ofès demanarà perdó, instruïda en l'escarment, mos dona esta lliçó. Del més pobre injuriat és temible el despic, fins un escarabat és mal per inimic. 5 eclesiàstics màrtirs foren executats a la Ciutadella
el dia 3 de juny de 1809, mentre 3 joves van fer anar les campanes de la catedral a arravatament per alçar la població i evitar les execucions. Van ser executats, però, el dia 27 de juny. Ai, maleïda França! Te n'has de recordar del mal que has fet a Espanya. Nos la tens de pagar. La noble Barcelona, aquella gran ciutat que tots quants la veien tenia el cor robat, nos la va usurpar. Ja no és ombra del que era. Certament fa plorar. Ai, maleïda França! Oh, catalans patricis! No encén això los cors per prendre tots les armes contra d'aquells traïdors? De semblant injustícia nos hem de revenjar i en la sang de ses venes les mans hem de rentar. Oh, ai, maleïda França! Moriren per Déu, pàtria i el rei Fernando VII. En tantes poblacions que desastrosa guerra ha assolat, sols nostre pasme observa cendres ruïnoses amb sang amassades, i en les que, despullades de llustre i béns, sort menys horrorosa de tant estrau als habitants preserva. Vius esquelets, a una la fam desola, el contagi funest a altres immola, i els presents límits, si aquesta fat traspassa, igual flagell a tots mos amenaça. Plors, orfandat, vídues, terrors, violència, fugues, presons, saqueig, turments, desterro. Entre tants mals que el cel de sobre ens llança i hem provocat amb nostra rebel·lia. Si els clamors nostres dau grata cabuda i ens prestau vostra ajuda, fluctuant entre l'amor i l'esperança nostre esperit, oh bon Oriol, confia. De l'etern jutge l'espasa afilada, que mirant per 5 anys desenveinada, ja està guardant si a vostres precs s'emboca la capital i la província tota. Esta província, del bon Déu herència, amb cultiu vostre i suors abonada, que el cel dels fruits que vostra mà collia just tribut oferia. Com permeteu que estiga la violència de mans profanes, erma i desolada? La superba àliga imperial sucumbeix i fineix la cruel guerra del francès. Retorna del daurat exili francès el desitjat Fernando VII, que s'imposa autoritari, traïdor, venjatiu i repressiu contra els constitucionalistes, obligant a fugir del país a 14.000 liberals. Una nova frustració cau sobre l'heroic poble espanyol. Gran Déu, els teus decrets estan plens d'equitats. Tu sempre te complaus en ésser-nos propici, però jo som tan mal que la teua bondat, si em perdona, serà contra el teu just judici. Sí, Senyor, que l'extrem de la mia maldat no te permet sinó d'ordenar mon suplici. Ton interès s'oposa a ma felicitat i ta clemència espera el càstig del meu vici. Contenta ton desig, puig t'és gloriós, que et sia el meu dolor a tos ulls odiós. Castiga, que ja és hora aquesta gran malícia. Just el càstig serà que te sia ben vist, però en a quina part ferirà ta justícia que no l'hagi cobert la sang de Jesucrist? En els 6 anys d'absolutisme de Fernando VII, el liberalisme pateix la supressió de les Corts de Cadis, retorn de la Inquisició, la supressió de la llibertat de premsa i el retorn del poder als latifundistes i a l'Església. En el tint, a la fi, el sentiment d'airat patriotisme en l'alçament liberal de Riego
punt d'inici del trienni liberal. Alerta, minyons, alerta! Més alerta ara que mai! Los facciosos s'engrossen, perseguim-los a matar! Guerra eterna, guerra eterna, guerra eterna a foc i a sang contra tants i tants facciosos, encoberts o disfressats. En lo dia en què comenci lo toc d'alarma tronant contra ells, llavors la pàtria haurà quedat triomfant. Alerta, minyons, alerta! La pàtria ufana en triomfos, tan eters com singulars, abraçarà tots los llibres i els dirà la veritat. Buscarà màrmols i bronces, i en ells sons mans gravarà, perquè sàpia tot lo món qui li dona llibertat. Alerta, minyons, alerta! Després, estant descansada entorn de sos fills amats, manarà fer un gran foc per cremar a tants malvats, anillers, emplastadors i pastelers disfressats, a fi de qui ni la cendra puga aparèixer a gemir. Alerta, minyons, alerta! Les intrigues absolutistes, contràries als postulats del trienni constitucional, amaguen el seu antiliberalisme en inflamats batecs religiosos. Jo estic per dir que l'Uzbel en persona no faria més mal que eixa gent impia. Jesús, i quants sanguinaris són tots aquests sectaris. La llei és la tirania. Ells maten, roben, saquegen, tant els qui guerra los fan com els qui quiets estan i amb ningú partit pledegen. És tant el que saboregen en derramar sang humana que fins allò que demana la pietat natural, com un ferit o malalt, maten amb fúria inhumana. Per salvar son despotisme, nos diuen al·lucinats que el clero nos té enganyats predicant lo fanatisme. Doncs per què el liberalisme, que ens fa tan independents, no fa millors arguments per desal·lucinar-nos? Com és que en lloc d'agradar-nos estiguem més malcontents? Exterioritzant-se en la revolta de la regència d'Urgell, amb l'objectiu d'anul·lar el moviment liberal i imposar la monarquia absoluta, la religió i la Inquisició. Del que passa a Espanya amb la Constitució, destruint a l'Església i a la nostra religió, catòlics a les armes per conservar la llei, que Déu a tots mos mana servar la llei. A nostre sobirà defensar-lo devem, perquè si el cap nos falta, tots junts nos hi perdrem. Desgraciada Espanya, si haguessin mort el rei, seríem tots anàrquics, que és la més mala llei. D'aquest fet què es va seguir? Que molts altres callaven. Era perquè no gosaven lo jou sacudir, perquè comptaven tenir retirada a tota urgència, que allí es dava providència per armes, municions i, en fi, baix d'eixos canons, allí es formà una regència. La cultura resisteix i a l'any 1823 s'introdueix el romanticisme amb la efímera revista El Europeo, editada a Barcelona, que impulsen dos liberals italians, un anglo-alemany i dos escriptors en llengua castellana, Aribau i López Soler. Renovava una tarda la memòria dels héroes esforçats que reportaren de si mateixos la immortal victòria i amb il·lustres assanyes decoraren los factos indelebles de la història i de llaurers eterns se coronaven, quan me rendeixo un son molt apacible i pujo a la morada inaccessible. Per les regions etèries navegava,
superava les zones lluminoses, buscava les muntanyes i planures, més, fixant-me dels cels en la bellesa, de la terra m'anunciaven la grandesa. Absort en les delícies inefables de tan bella i esplèndida morada, tenia compassió dels miserables que habiten esta terra desastrada i ansiava els tabernacles amables, la pàtria de la ditxa consumada, quan lo secret impuls de força estranya me condueix al peu d'una muntanya. De l'escabrosa i rígida muntanya descendeix un baró d'il·lustre fama. Dreta, molt ben formada s'estatura, gallarda, digna i noble sa presència, manava de sos llavis la dolçura, en son cor habitava la clemència. Busco del gran profeta les petjades, i de lluny la muntanya se'm presenta, i d'escalar ses roques empinades, l'ardent desig m'agita i m'atormenta. A més dèbils i tímides mirades, horribles precipicis representa, que el més valent esforç s'acovardeixen i a l'héroe més intrèpid atordeixen. Amb aquestes imatges espantoses, entre sombres espesses m'ocupava, quan enmig de mes ànsies doloroses, una pàl·lida llum a vista alcança. Entre dolços sospirs la llum admiro, més hermosa amb els ulls que l'alba veia, encantadora llum per qui sospiro. Tu il·lumines, divina meravella. Oh, vosaltres, que errants en terra estranya, sospirau per la glòria vertadera, no teniu que buscar-la en la patranya d'un món que dóna incens a una quimera. Escalau esforçats esta muntanya, no aterra vostres cors sa vista fera, no us deixeu enganyar per falsa estrella, esta és la senda, caminau per ella. Liberals constitucionalistes defensant aferrissadament els seus principis. La Constitució sagrada amenaçada es veu, i entre borrasques terribles la llibertat del vaixell està prompta a naufragar si nosaltres no el salvem. Correm, doncs, per a salvar-lo. Correm a donar escarment a eixos vils lliberticides que contra la pàtria han pres les armes al·lucinats. Jureu tots, amics, jureu abans de tornar a ser esclaus morir sent voltes primer? Els liberals seran derrotats per la irrupció militar francesa dels 100.000 fills de Sant Lluís, celebrada pels absolutistes tradicionalistes, que imposaran a Fernando VII per 10 ominosos anys. Per tot, amb braços estesos esperen a los francesos com si fossin los messies. La gent com corre veuries per rebre'ls en processó. Viva la religió i viva el rei, cridant, i la pedra esmenuçant de la Constitució. Els defensors del Partit Liberal o diabòlic han tingut un dolor còlic quasi per tot i han fugit. Si algun més atrevit ha volgut fer resistència, li han fet pagar la insolència deixant-lo al camp estirat, o l'han pres i l'han enviat a França a fer penitència. Els ultraabsolutistes partidaris de Carlos, germà de Fernando VII, s'alcen en la Guerra dels Malcontents del 1827, preludi català de la primera de les 3 guerres carlines que s'encetarà el 1833. Si surto al camp i solitari, busco en el silenci les delícies de la natura vella, me n'espanta l'aridesa i filla del cru hivern la tristesa universal. Tan sols en les fulles s'ofereix l'olivera una verdor trista,
aquella olivera que havia estat agradable signe de pau. Però on heu anat, arbres tristos? Un arbust, un penyal i plantes pensides, això veig del món. I una veu sinistra que vagareja pels aires m'estremeix. Aus infaustes, aus de barany funeral horribles, negres com el delicte la produeixen. Tallen els aires per darrere del vel fosc de boira, les veig revolar, i ple d'horror, en el meu deliri crec que són les ombres dels impius que en aquests mateixos camps fraternals van brandar armes fraternals, armes que cruels van banyar-se en sang fraternal. I quan enxalen l'horrible i estrident grellar, sang, venjança sento en el meu deliri, venjança, sang, paurosos crits de llàstima i d'horror. Ai, quants de cops, amic Hosma, en aquests turons, aquests ribatges i aquests camps espaordits els van sentir ressonar? I quants de cops l'eco català, ronc, aquí els va rebotar, sagnant idea. Són ressons més plens d'esglai dels amics. S'enfosqueix en dol la cita recordada. El furor, totes dues tropes portava al combat. Haguessis vist el fill infeliç assestar el punyal contra el pare canós, sortir xiulant la bala ràpida del tub funeral i travessar l'ardent pit de l'amic que va ser amat. El tendre jove queia banyat en sang i suor. La mort tornava pàl·lid al rostre i veia el matador que era un germà. El furor els guiava i ni en efectes d'humanitat i d'amor ni en el silenci i pau del lloc sagrat van trobar on posar-se a cobert. La fanàtica discòrdia introduïa en els cors intolerants la seva foguera voraç, cruels, les fúries de l'Avern dirigien les homicides mans. Pàtria, pàtria, cridava l'un, llibertat! I ferotge, més despiedat que tigre de l'Àsia, passejava en triomf del seu contrari el cap segat que encara regalimava sang. Els altres, mal pecat, furiosos cridaven religió, i la metzina haguessin besat a les venes del seu enemic. Oh Déu, i tots ells tenien una fe, i uns eren els costums, uns els pares, un el país natal. On aneu, desgraciats? Callen, els segueixo, a part horroritzat els ulls del patíbul. Han mort? Malaurats, pagaran el càstig de la maldat, oh Déu, ells que tan sols van tenir un cor senzill que potser un demagog va seduir. Ells van morir, però on són els malvats que els van dur a l'error i a la mort? Perversos, on sou? Sota quin vel de virtut ara amagueu la negror de les vostres ànimes infernals? On sou? Que s'hi ocultin, dolç amic meu, per no sortir mai més, que s'hi ocultin, que bé penetraran el seu cor malvat, sigui on sigui qui es trobi, el qui, invisible, veu el que és, el que serà i el que ha estat. L'any 1932 Catalunya donarà una nova empenta a la revolució industrial amb la instal·lació del primer vapor a la fàbrica Bonaplata. Un any després, mort el rei Fernando VII, es permet el retorn dels liberals exiliats i amb ells la publicació de la revista El Vapor, que donarà l'impuls definitiu al romanticisme. Quant de secrets passars que sobre el cor graviten, irresistible impuls m'arrastra sol al camp. Errant i capficat, antics records s'agiten dins de mon pensament que vola delirant.
i van apareixent les ombres tan volgudes de pares i germans, d'amigues i d'amics, que en lo llit de la mort, ja fa temps ajagudes, fugiren d'aquest món com los seus esperits. Jo ho donaria tot, fins ma futura vida, per un dia tan sols dels que ja veig tan lluny, per una hora només d'aquella edat garrida, que fou tan diferent de la que tinc avui, que s'ha fet d'aquell temps, que al cor ple d'esperança i d'il·lusions lo cap, lo món era un jardí, i abella de ses flors volava sense temprança de l'arbre dels amors a l'arbre dels amics. Si el cel en sos decrets escrit té que algun dia al meu país natal jo torni al fi de tot, jo sé que sofriré mortal melancolia veient que no hi ha res del que altre temps hi fou. Buscaré companyons de ma primera infància, amics en qui he passat m'alegre joventut. Mos pares buscaré dins de ma pobra estància. Buscaré mons germans i no hi haurà ningú. I ningú en respondrà. Aribau, amb la seva oda a la pàtria, es converteix en l'impulsor del corrent poètic que exalta l'enyor a la terra i la fidelitat a la llengua catalana, que reneix per impulsar la Renaixença. Adéu-siau, turons, per sempre adéu-siau. Oh, serres desiguals, que allien la pàtria mia, dels núvols i del cel de lluny vos distingia per lo repòs etern, per lo color més blau. Adéu tu, vell Montseny, que des ton alt palau, com guarda vigilant cobert de boira i neu, guaites per un forat la tomba del jueu i al mig del mar immens la mallorquina nau. Jo, ton superbe front coneixia llavors com conèixer pogués lo front de mos parents. Coneixia també lo so de los torrents com la veu de ma mare o de mon fill los plors. Plau-me encara parlar la llengua d'aquells savis que ompliren l'univers de llurs costums i lleis, la llengua d'aquells forts que acataren los reis, defengueren llurs drets, venjaren llurs agravis. Muira, muira l'ingrat, que al sonar en sos llavis per estranya regió l'accent natiu no plora, que en pensar en sos llars no es consum ni senyora ni cull del mur sagrat les lires dels seus avis. En llemosí sonà lo meu primer vagit quan del mugró matern la dolça llet bevia. En llemosí el Senyor pregava cada dia i càntics llemosins somiava cada nit. Si quan me trobo sol parla amb mon esperit, en llemosí li parl, que llengua altra no sent. I ma boca llavors no sap mentir ni ment, puig surten més raons del centre de mon pit. Ix, doncs, per expressar l'afecte més sagrat que puga d'home en cor gravar la mà del cel. Oh, llengua, amb els sentits més dolça que la mel, que em tornes les virtuts de ma innocent edat. Ix, i crida pel món que mai mon cor ingrat cessarà de cantar de mon patró la glòria. I passi per ta veu son nom i sa memòria als propis, als estranys i a la posteritat.